estoneta veureu el teatre. Però ara, així és una exposició, com veieu, de com vivien a Gandia en el segle XIX. La gent convivia, que menjaven, bé. I aleshores els nanos tenen unes reaccions que no la tenen quan fas el mateix espectacle potser el cap de setmana per al públic familiar, perquè ja no reaccionen, com no estan en grup... No crideu! Però a partir d'ahir n'hi ha tota una sèrie d'activitats. Els xiquets venen matí i mentre uns esmorzen, els altres passen al primer pis, que tenim una sala on muntem unes exposicions temàtiques. Dirigits a la seva edat, tots tenen l'exposició, esmorzen, veuen l'obra de teatre, després es queden a dinar, es dirigim, enviem als distints parts de la ciutat, perquè també som dels distints pobles i així van coneguent-se. I benvinguts i benvingudes al Teatre del Raval. Anem a veure un espectacle que es diu Exilats. Ara s'apagaran les llums del teatre i començarà l'espectacle. Si algun xiquet o xiqueta vol dir-li alguna cosa al que té al costat,